El currículum diu que té experiència com a periodista, però no exerceix des de 1978. Sí, sí que exercit, sí. Quan jo feia d'alcaldessa, també els deia als periodistes lo que havien d'escriure. No sé si encaixa en el perfil que busquem. A veure, no s'amoïne. Això és com recalificar. Un cop ho aprens, ja no se t'olvida. Bueno, vinga, va, d'acord, estarà un mes a prova. Que majo. I això és tot el que pensem dir fins ara des de Compromís. Moltes gràcies. Espera, espera, xata. Espera, mitjoreta. I torna a repetir les declaracions. És que... A veure, aguanta això, guapo. En declaracions a este diari, la Marimandona de la Mònica Oltra ha dit les típiques tonteries comunistes. Ai, merda. He posat ditxo. I en valencià és ditx. Ditx. Esta tarda, a València, s'ha inaugur un parque pa que juc los xiquets i les xiquetetes para resguardar-se del fred de l'hivern i, sobretot, de la llegada del caloret del verano. Aixé. M'he equivocat un altre cop. Escolta, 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 que em faràs malbé la pantalla. A veure, pots fer servir el corrector automàtic, és aquesta tecla. Oh, mira que bien. A veure com xufla el corrector automàtic. Viva les falles! Viva la mascletà i viva València! Ha sigut un començament difícil, però tens futur. La primera nòmina. Ai, gràcies. Com, i això és tot? Sense sobres ni res? Quins sobres? Això és una estafa. Això no em dona ni per a un bolso de Louis Vuitton. I vosaltres què? ¿No pensáis denunciar esta explotación? No. No, porque esteu al servicio de los poderosos. No em queda més remei que buscar faena en el Consell d'Administració d'alguna constructora. Em prendran l'alcaldia, sí, però no la dignitat.